bastanta gràcia perquè és un lloc emblemàtic de la ciutat i poder tocar aquí doncs, no es fa cada dia. Amb un port no havia actuat, havia actuat en un altre lloc, però que i aquí també m'agrada actuar. Té dos eixos fonamentals, no, aquest cicle. Un és donar a conèixer tots els parcs de Barcelona, donar-los a conèixer les seves potencialitats i fer-ho a través d'intèrprets i músics joves. El cicle ha evolucionat tal com ha evolucionat la ciutat. Era un cicle amb uns parcs, molt d'àmbit temàtic molt concret, en el que fins i tot es feia pagar l'entrada, no? En la mida que va tenir aquest èxit, vam anar veient la necessitat de democratitzar aquests concerts.